Arrenca la 27a edició de la Fira de Sant Isidre de Cardedeu. Aquest any una edició marcada per la crisi. El primer de tots els actes és el d'inauguració, que aquest any ha comptat amb la presència, com poden veure, del conseller Jordi Ausàs. Puntuals a les 7 de la tarda, el conseller de Governació, Jordi Ausàs, la diputada de l'àrea de benestar de la Diputació de Barcelona, Teresa Pedrós, l'alcaldessa i tota la comitiva de regidors locals van donar el tret de sortida a una nova edició de la FICAR. El president de la Fira, Tomàs Elias, va destacar els esforços que ha fet l'organització aquest any per oferir un programa extens i participatiu. Com una de les més privilegiades de l'entorn. Teresa Pedrós, que ja va ser a Cardedeu per la inauguració de la biblioteca, va ressaltar el potencial econòmic del poble, capaç de vincular persones de diversos sectors i oferir un producte atractiu com la Fira de Sant Isidre. Que s'està fent, i això vol dir que hi ha molta gent a darrere, que hi ha molt esforç. El conseller de l'Administració Pública, Jordi Ausàs, va lloar la tasca d'una fira com la de Cardedeu en temps difícils com els actuals. És a dir, per sortir de la cuina i posar el menjador de casa, totes aquelles associacions, entitats que vertebren el conjunt de la ciutat, que són el morter que relliga, que enforteix la societat de Cardedeu. Després dels parlaments es va fer la presentació oficial del nou web de l'Ajuntament, que ha canviat la seva imatge i ofereix més serveis als cardedeuencs. Tot seguit, les autoritats van fer la tradicional passejada pels estands de la fira. El conseller va anar saludant un per un els responsables de les 150 parades que hi ha muntades aquest any. El conseller es va mostrar especialment interessat per la part ramadera de la fira i en especial pels animals procedents del Pirineu, la terra del conseller Ausàs. Tot està a punt perquè comenci la caminada nocturna d'aquest any. Desenes de cardedeuencs participaran a la caminada que comença des d'aquí, des del punt d'informació municipal fins a la masia de Can Bordó i de Cardedeu. Aquest any l'organització s'ha vist sorpresa perquè molta gent ha volgut participar i gaudir de la Cardedeu nocturna. 700 cardedeuencs han participat a la caminada nocturna que obria els actes de la FICAR d'aquest any. Mitja hora abans de començar la ruta, ja no quedaven places per a participar a Obrim la nit. I és que van ser molts els adults i els nens que, a lot en mà, van voler participar a la caminada nocturna. La tercera edició d'Obrim la nit començava al Parc dels Pinatons i acabava a la masia Can Bordó i de Cardedeu. En total, els cardedeuencs van fer una ruta de 6 quilòmetres on van gaudir de les vistes del poble de nit. La massiva participació a la caminada nocturna de FICAR mostra la gran rebuda que té la iniciativa entre la gent del poble. Els cardedeuencs no dubten en repetir l'experiència. No, es passa bé. Ja va famílies senceres, els avis, els nets, van tots. Vull dir que és una cosa que és... Jo trobo que és molt convenient caminar. I és un esport que no costa gaire i va bé per la salut. No, no, molt bé, molt bé. A més de nit és més encisador. Diferent. Que la dona va fer l'any passat, jo no vaig poder i, bueno, em sembla molt bé, no? Va passar una estona divertida amb els nens i, bueno, molt bé. Obrim la nit es consolida com un dels actes més participatius de la Fira de Sant Isidre. Entra a escena un nou escenari a la Fira de Sant Isidre, és l'ermita de Sant Hilari. Però les rimes vindran més tard. Primer cal omplir la panxa amb un bon sopar. Un sopar de duc. Jo duc això, tu dus allò... Cadascú porta el seu plat, però també es poden compartir. Com aquests macarrons, que si hi hagués hagut concurs, s'haurien endut el primer premi, a jutjar pels comentaris dels comensals. I és que venien de les altres taules a fer-se amics de la cuinera. Quan els plats i les cassoles van quedar buits, va arribar l'hora de les postres, coca i ratafia, a càrrec de l'Escallot, que va organitzar l'activitat. I sense perdre més temps, que no n'hi havia pas gaire, van començar a sonar les primeres notes del cor de carxofa. Garrotins i altres ritmes per a fer cant improvisat. Els aires de Sant Hilari inspiren. No només improvisaven els músics, sinó també molts esporàdics que es van animar i van sortir a cantar. Qualsevol tema és bo. Casaments, la ratafia, Vilalba, el càrting, oposicions... I fins i tot els bancs on seien els assistents. No cal fer tan rebombori les grades que aquí veus, les grades que aquí veus,
venen de l'ambulatori. L'ambient convidava i les nyacres i els garrotins continuaven sortint, però aquest primer sopar a Sant Hilari era estil Ventafocs, permís fins a les 12. Poc després que les campanades de l'ermita no toquessin, es va començar a recollir.